Bueno, pues le dedico al representante del Partit Socialista. A veure, així tenim un pacte del Botànic que ha fet que el Partit Socialista tinga la presidència de la Generalitat, tinga la presidència de la Diputació de València, o que Compromís governe ajuntaments com el de València o altres llocs. És a dir, ha hagut un pacte entre el Partit Socialista, entre Compromís i entre Podemos. Com que a nit no ho va aclarir el senyor Pedro Sánchez, jo li dic, si sumem entre el Partit Socialista, Podemos, Esquerra Unida, Compromís, En Marea i En Comú Podem, aquest pacte seria possible, sí o no? O seguirà pactant en Ciutadans?